Hi ha oracions que escoltem molt sovint i semblen normals, però no sempre són certes. Ara arriba el moment de descobrir-ho a veritat o prejudici. El valencià només serveix al poble. És veritat o prejudici? Prejudici. No? Molt bé. Tu estàs parlant en valencià. Si et contesten en castellà, pots continuar en valencià. És veritat o prejudici? Veritat. Veritat o prejudici? El català i el valencià són llengües diferents? Prejudici. Molt bé. El valencià no és una llengua per a les xarxes socials. Veritat o prejudici? Prejudici. Molt bé. Com més llengües saps, més fàcil és aprendre'n noves. Veritat o prejudici? Jo crec que veritat. Molt bé. Veritat o prejudici? El valencià és lleig i poc elegant. Prejudici. Molt bé. No està bé adreçar-se en valencià a un desconegut. És una veritat o prejudici? Un prejudici. Molt bé. Parlar sempre en valencià és de radicals, és una veritat o un prejudici? Crec que un prejudici. Molt bé. Ja ho veieu, moltes vegades repetim idees sense pensar-les massa i qüestionar-les també és aprendre.